2:15, som al matí de Catalunya Ràdio i saludem a aquesta hora Toni Comín, que ens acompanya des de Brussel·les. És l'interlocutor de Junts amb Sumar per aquestes negociacions a la investidura. Senyor Comín, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Bon dia des de Lovaina, que no és ben de Brussel·les. Està al costat, per això, no? Està, què? Bueno, sí, 25 quilòmetres. 25 quilòmetres. Sí. Com està? Bé, estem a l'exili, però estem bé. Sí, però com li va la vida, diguéssim? Com està? Estic bé, faig la meva vida familiar tan bonament com puc i fem la nostra activitat política tan bé com sabem, per tant, diríem que estem bé. 6 anys després d'exili estem prou bé pel que hem hagut de passar, sí. Aquesta tarda Sumar farà pública aquesta proposta de llei d'amnistia que, de fet, vostès coneixen des de divendres. No sé si ha tingut temps d'estudiar-la a fons. Sí. I què li sembla? Crec que és una proposta... El marge, per dir-ho així, de variació de les diverses lleis d'amnistia és limitat. Quan entres en el marc conceptual de fer una llei d'amnistia, tampoc hi ha moltes opcions, diguem. Per tant, des del punt de vista de la tècnica jurídica hi ha en alguns casos algunes diferències que als juristes els hi poden semblar molt dignes de ser tingudes en compte, però el dibuix general s'assembla molt en tots els casos. Per tant, dit això, tres coses en relació a la proposta de Sumar. És una bona proposta, plena d'elements útils. Segona, s'agraeix molt el gest de confiança de Sumar, de voler-la compartir amb Junts. Crec que només ho han fet amb el PSOE i amb Junts, abans de presentar-la públicament. Per tant, és un gest de confiança que nosaltres ja vam voler agrair. Com hem fet públic que havíem rebut aquesta proposta. I després jo crec que clarament, diguem, l'entrada de Sumar en aquestes converses, si vols dir, aquestes negociacions, des del punt de vista dels interessos d'una formació política com Junts, des del punt de vista dels interessos del moviment independentista, ajuda més que no complica. Per tant, jo ho llegeixo molt positivament, perquè Sumar, en alguna mesura, obre un camí que després el PSOE, tard o d'hora, ha d'acabar transitant igualment, no? I en aquest sentit, que hi hagi un partit d'àmbit espanyol que s'avanci amb conceptes com, per exemple, el de l'oficialitat de les llengües al Congrés o el de l'amnistia, etc., doncs crec que és important. Sí. Clar, per exemple, el que hem pogut saber al matí de Catalunya Ràdio és que aquesta proposta de llei el que hi hauria és que agafaria els encausats des de l'1 de gener del 2013 fins a l'actualitat i que aquesta proposta de Sumar, segons aquestes informacions, també inclourien els policies de l'1 d'octubre. Jo deixaria que ho expliquin ells, però alguna cosa fan un acte públic aquesta tarda. Nosaltres ens vam comprometre a fer públic que havíem rebut la proposta. Però en tot cas, d'acord, però a vostè li semblaria bé... D'acord, però a vostè li semblaria bé que s'inclogués els policies de l'1 d'octubre? Jo crec que aquí el més rellevant és el que ha explicat en públic, i per això sí que en aquest sentit puc fer referència, Jaume Asens, que és l'encarregat de les converses amb Junts, en les seves entrevistes. I el que ha dit Jaume Asens no és això. El que ha dit Jaume Asens és que en cap cas la jurisprudència internacional sobre això és clara. Diu, no es pot amnistiar quan hi ha crims de lesa humanitat o quan hi ha tortures, etc. Doncs a les entrevistes Jaume Asens va posar sobre la taula un argument que desenvolupa això. Diu, bueno, en el cas de l'1 d'octubre no hi ha crims de lesa humanitat i tortures, però sí que hi ha delictes que han comès les forces de l'ordre, les forces de seguretat, contra la integritat moral, el cas del Roger Espanyol, per exemple. Lesions greus, el cas del Roger Espanyol. I el que diu Jaume Asens és que la proposta d'ells hauria d'excloure de l'amnistia aquells casos en què les forces de l'ordre han traspassat aquesta línia vermella de la integritat moral i de les lesions. Per tant, justament no inclou els policies, sinó que fan és posar una salvaguarda perquè en cas que, posem per cas, el PSOE exigís incloure els policies, doncs posar una línia vermella. És a dir, vostè no compraria, diguéssim, una llei d'amnistia amb els policies? Nosaltres hem fet un vot de silenci. Jo puc explicar com a Junts, i jo el respectaré, ja li vaig dir quan vam quedar que faríem aquesta entrevista,
per parlar del Consell de la República. Però encantat de contestar les preguntes en els marges que m'ho... No, jo li preguntava, perquè, per exemple... Tenim un vot de silenci i, per tant, sobre el que farà Junts en relació a la llei d'amnistia, jo no parlaré. Vot de silenci no entén, senyor Comín, perquè, per exemple, Lluís Puig, el 25 de setembre, va fer una entrevista al diari Ara que deia que entenia que l'amnistia arribés a incloure els policies de l'1 d'octubre. Però Lluís Puig no està negociant i jo formo part de l'equip negociador. Per tant, a l'equip negociador fem un vot de silenci, l'equip negociador el lidera el president Puigdemont, crec que aquesta estratègia està sent molt intel·ligent, molt responsable i molt necessària, aquest hermetisme de Junts. Nosaltres seguirem practicant, diguem, perquè és el que ha decidit, i jo comparteixo, el president que és qui porta les negociacions, i el que sí que puc és aclarir el que diu Sumar. Llavors, vostè em diu Sumar, inclou els policies. Jo dic, no, Sumar avui s'explicaran per la tarda i, per tant, són ells els que hem de parlar per ell. Jo no soc portaveu de Sumar, però sí que li recordo aquestes entrevistes del Jaume Asens en què ha fet aquest aclariment, que no és menor, sobre la diferència entre que hi hagi lesions i atemptat contra la integritat moral o que no n'hi hagi. Jo només li recordava això. Junts té previst, per això, fer una seva pròpia proposta de llei d'amnistia? Mantinc el vot de silenci en relació a aquesta pregunta, també. Que, per exemple, ahir sentíem en aquest programa Alberto Núñez Feijóo, líder del Partit Popular, que anunciava que si s'aprova aquesta llei la recorrerà al Tribunal Constitucional. És el que està costant més, per exemple, a intentar buscar aquest encaix jurídic? Bueno, el que és molt important, per definició, diguem, per principis, és garantir la constitucionalitat de la llei d'amnistia. Nosaltres, la conferència del 5 de setembre, el president va ser molt clar, va dir que és una condició de la investidura de la llei d'amnistia. Això no vol dir que hi hagi una proposta, que necessàriament hi hagi una proposta de Junts que sigui presentada de manera pública com sí que farà Sumar, no. Vol dir que perquè hi hagi investidura hi ha una llei d'amnistia, però aquesta llei d'amnistia hem de garantir que passi el filtre del Tribunal Constitucional. I en aquest sentit és important treballar-la amb tot el rigor. Per tant, la constitucionalitat de la llei és un element rellevant d'aquest acord. Aquest acord que necessàriament ha d'incloure una llei d'amnistia, de la qual hi hagi moltes garanties que passarà al filtre del Tribunal Constitucional. Per no dir totes. Totes potser no les tens mai, però han de ser moltes garanties. Avui, per cert, hi ha una votació en aquest Consell de la República, una proposta per substituir l'Assemblea de Representants, que actua com una mena de Parlament del Consell de la República, per 2 cambres. Perdona, Sí, no, m'estava pensant, m'he fet la pregunta. Jo crec que sobre l'amnistia sí que hi ha una reflexió que val la pena fer, que és una gran victòria política de l'independentisme. És una immensa victòria política de l'independentisme. No pot tenir raó alhora Felipe González i Alfonso Guerra, quan diuen que l'amnistia és una humiliació d'Espanya, jo diria, no, és una humiliació de l'Espanya neofranquista. Sí, d'acord, per l'Espanya neofranquista sí que és una humiliació. No poden tenir raó alhora González i Guerra i el PP i Vox, i aquells que des de l'independentisme a Catalunya, una part, no sé si molt extensa o no tant, estan insinuant que l'amnistia seria una mena de gol en pròpia porta. Una gran victòria, diu, Bueno, és que crec que el senyor Felipe González ho entès perfectament, el que suposa l'amnistia, i per això s'ha posat com s'ha posat. Clar, però aleshores, senyor Comín, és a dir, renunciaran vostès a aquesta gran victòria si no hi ha referèndum? Sobre el referèndum, el que li deia abans, vot de silenci, em remeto a la conferència del president del 5 de setembre, on allà especifica molt clarament... Però renunciaran a aquesta gran victòria si no hi ha referèndum? De l'autodeterminació. Jo el que dic és que quan l'Espanya neofranquista embogeix amb l'amnistia, això és incompatible amb considerar que l'amnistia és una rendició o és una mena de gol en pròpia porta. En cap cas. L'amnistia és una victòria en ella mateixa, el qual no vol dir que l'amnistia sigui suficient per la investidura. Això són coses diferents. Pot ser una gran victòria, però està molt ben explicat, insisteixo. A la conferència del 5 de setembre, l'amnistia i prou és una condició necessària, però no és una condició suficient. Jo el que
realment em sembla la dada políticament rellevant és la reacció d'aquesta vella guàrdia del PSOE i d'aquesta dreta neofranquista, això ja ho sabíem, Vox, PP, etc. No? I el senyor Felipe González i el senyor Guerra es vanaglorien d'haver estat ells qui van fer que Espanya entrés a la Unió Europea. Bueno, potser ells van fer que Espanya entrés a la Unió Europea, però el seu cervell es va quedar fora, perquè sembla que encara no s'hagin assabentat del que van dir els jutges alemanys, del que han dit els jutges belgues, del que han dit els jutges de Luxemburg sobre els fets de l'1 d'octubre. Per tant, hi ha una sèrie de gent que no ha entrat en el marc mental del que és l'Europa democràtica, s'hi van posar Espanya dins de la Unió Europea, però ja et dic, la seva mentalitat encara es va quedar atrapada amb un marc mental de nacionalisme espanyol molt radical. I l'amnistia, ells, i ho entenen bé, la llegeixen com una derrota d'aquest nacionalisme espanyol tan radical. Per tant, sí, clar que és una victòria política, en cas que es acabi aconseguint. Li preguntava... Però, insisteixo, no vol dir que sigui una condició suficient. Hi ha més condicions, és evident que hi ha més condicions sobre la taula, perquè les explica públicament el president en una conferència. Sí, la qüestió aquí és, si diguéssim, davant d'una negociació, fins on està disposat a acceptar Junts, diguéssim. Vot de silenci. D'acord. Doncs li pregunto pel Consell de la República perquè, entre altres coses, es votarà, per exemple, si es bloqueja la investidura de Sánchez. Això pot, diguéssim, acabar afectant a les negociacions que estan portant a terme? A veure, aquí primer un aclariment, que si no la gent es fa un embolic. Tenim 2 consultes consecutives. Primer hi ha una consulta que no comença avui, comença demà, de fet, sobre si s'ha de reestructurar o no el Consell, que aquesta l'impulsa el govern, i després hi ha una segona consulta que comença el dia que acaba l'anterior. Les consultes del Consell duren 4 o 5 dies, doncs el dia, crec que és el 17, acaba l'una, comença l'altra, que és aquesta segona que em deies tu, que per cert, fixa't, ara que hi ha aquestes crítiques de si el Consell actua de manera autoritària, imagina't que farem una consulta sobre si s'ha bloquejat la investidura a proposta d'un registrat, dels 100.000 registrats que tenim, que l'únic que ha fet és l'únic que se li ha requerit és que aconseguir un 1% dels avals, o sigui, un 1% d'avals, és d'avall, 1.000 inscrits han dit sí que es faci aquesta consulta, i que la data, el calendari d'aquesta consulta l'ha triat la sindicatura, que és un dels òrgans del Consell en plena autonomia. Comprendràs que pel govern del Consell no eren les millors dates de fer aquesta consulta, probablement, i la sindicatura va decidir que s'havia de fer en aquell moment, es fa en aquell moment, i ho poso com a prova de fins a quin punt estem en una institució democràtica en què un registrat i la sindicatura poden decidir en plena autonomia, sense que el govern del Consell i el seu president i el seu vicepresident no puguin interferir-hi per res, que serà una consulta políticament tan sensible com aquesta. Clar, però què farà el Consell? Més democràtic que això. Més democràtic no, això està clar, senyor Comín. Però què farà el Consell si surt que s'ha de bloquejar la negociació? Bueno, doncs que qui negocia no és el Consell, que qui negocia són els partits polítics. Per tant, això no vincula els negociadors. Vincula a l'organització del Consell de la República. Els negociadors són uns partits polítics que després ells poden escoltar, poden ser informats del posicionament... Però el president del Consell de la República és Carles Puigdemont. El president del Consell de la República és Carles Puigdemont. Que és el líder de Junts. I el mateix president del Consell de l'Assemblea li pot arribar a dir al president de Junts que no negociï i el president de Junts negociar? Sembla un gat de Polònia. Per això li pregunto, per entendre-ho. No, a veure, primer estem donant per fet que a la consulta sortirà un resultat determinat. No, clar, jo li poso l'hipotètic cas. Ja farem tota la pedagogia necessària per tal de que nosaltres entenem que seria millor que la consulta s'aprovés que sí que s'ha de seguir negociant, diguem. El Consell, per cert, va fer un comunicat abans de les eleccions en què es deia, ho dic per aclarir també les coses, com a Consell, que aquí s'han fet interpretacions errònies, que no s'havia de fer una negociació d'investidura que no tingués com a objecte l'amnistia i l'autodeterminació. Ho dic perquè mai el Consell, mai va demanar un bloqueig pel bloqueig, mai. El Consell sempre ha dit negociar
Però és que això fa 6 anys que ho diem, és que els primers comunicats del Consell ja ho deien. Quan parlàvem de confrontació, sempre simultàniament, el que passa és que aquesta segona part potser no s'ha sentit tant. I negociar, si l'estat espanyol està disposat a negociar sobre amnistia i autodeterminació. Llavors, sí, ho dic perquè aquest és el comunicat que vam fer en relació a la investidura. Per tant, el govern, per ser coherent en aquesta consulta sobre la investidura, en defensarà que no s'ha de fer el bloqueig pel bloqueig, el bloqueig pel bloqueig, no? I per tant, esperem a veure quin és el resultat. Sí, està clar. De moment, com deia vostè, s'ha d'esperar el resultat. Per cert, l'altre dia llegíem al País que el PSOE té assumit que si s'arriba a un acord, un dirigent socialista viatjarà a Bèlgica per fer-se una foto amb Puigdemont. Vostè ho consideraria oportú, això? Jo em sembla que el PSOE s'equivocarà molt si en les formes donés un tracte diferent a Junts del que donarà amb altres formacions polítiques. Per tant, crec que es cuidaran, i ja ho saben ells, per tant, crec que es cuidaran molt de ser curosos amb tots els detalls formals i no tan formals, i per tant, per descomptat, diguem que el nivell d'interlocució amb què es culminin les negociacions amb altres forces polítiques, com puguin ser PNB, com pugui ser Bildu, com pugui ser Esquerra Republicana, ha de ser, com a mínim, idèntic amb el que es decideix per Junts. No pots tenir uns interlocutors d'un rang diferent entre uns partits i uns altres. Vostè ha parlat amb el PSOE? Vot de silenci. Jo porto les converses amb Sumar, això sí que ho hem explicat públicament, i per tant la meva responsabilitat en aquesta fase és tenir obert els canals de comunicació amb Sumar i negociar... Però ha parlat en algun moment, per exemple, amb el PSOE? A partir d'aquí ja... Tot contestat. I amb el Partit Popular, ja que és cosa passada? Jo no he tingut cap. Més enllà de les cordials converses que tinc pels passadissos amb García Margallo, quan me'l trobo pel Parlament Europeu, una persona molt empàtica, sembla que sempre ens parem a parlar una estona quan ens trobem pel passadís, però més enllà d'això no tinc contacte, jo, amb el Partit Popular. Toni Comín, moltes gràcies i fins aviat. Una abraçada i gràcies. Relació entre el Toni Comín i el Margallo, perquè el Margallo m'ho va dir en persona, que xerraven tots Sergi Sol a l'aparato. Sí. Hola, Toni, bon dia. Però vaig poder fer perquè vaig coincidir amb ell, precisament doncs va fer... Crec que fins i tot va tenir la valentia de defensar públicament davant de les càmeres doncs que xerrava sovint, entre altres, amb Toni Comín, també amb Carles Puigdemont, i que eren unes converses molt cordials. I a vegades, si tu segons on no es passa, és veritat, jo ho vaig explicar allà. O sigui, les dues parts, en aquest cas, donen la mateixa versió. Molt bé. Jo una coseta només. Vicent Sánchez, sí. Sense trencar el vot de silenci, que ja veig que és cast, és molt cast aquest vot. Sí. I amb les dades que vostè, senyor Comín, té a la mà, ara data d'avui, manifestació d'ahir, pressions que rep el PSOE, aquestes negociacions, estem, des del seu punt de vista, la interpretació, més a prop o més lluny de la investidura? Vot de silenci. No, això és interpretació. Sí. Bueno, es fa difícil de contestar perquè les expectatives també acaben influint en la negociació, diguem, no? I per tant jo crec que hem de ser molt prudents, però sempre que es negocia i que es manté la negociació i que es mantenen les converses és perquè hi ha expectatives de que aquestes converses culminin. Per tant, si no tinguéssim confiança, un grau de... no li poso un percentatge, però si no tinguéssim un grau de confiança suficient sobre la possibilitat de que aquestes converses acabin amb un acord, doncs no estaríem continuant-les. Toni Comín, gràcies. És un grau de confiança suficient. A vosaltres. Ara sí, que vagi molt bé. Adéu-siau. Fins ara.